Anem a començar aquest programa parlant de música, del primer certamen d'interpretació de música festera que està incluït dins dels Premis Sant Jordi. L'encarregat d'organitzar aquest certamen i de posar-ho tot a punt és l'assessor musical de l'Associació Sant Jordi, Juan Luis Guitart. Benvingut. Juan Luis, Juanlu, què tal estàs? Moltes gràcies. Bé, ahí estem. Bé, nerviosets ja. Molt, molt. Di nerviosets perquè està, ja està tot ultimat, sí. No? Ja està tot a punt. Falten un parell de flecos, però ja està tot. Ha vingut ell com a assessor musical de l'Associació Sant Jordi i encarregat d'este certamen, acompanyat de Soraya, de Nelly i de Franjo, que són els presidents de... Soraya, de la, és presidenta de la banda de Muro. Hola, benvinguda, Soraya. Nelly és presidenta de la Unió Musical Contestana. I Franjo és president de l'Ateneu Musical, contesta. No vos he canviat a ningú la vostra banda, no? No. Perquè això seria un poc complicat, eh? Vosaltres, ells són les tres bandes que van a competir en el primer certamen d'interpretació de música festera dels Premis Sant Jordi. No sé, Juan Luis? Sí, bueno, ells van ser que bueno, pues la sort va, es va escollir, i bueno, pues, també és de veres que és curiós que pues, bueno, de les set que n'hi havien per seleccionar, doncs, bueno, han sigut les tres del més alrededor que tenim, però bueno, ha sigut una cosa... És una competició entre dos pobles, sí, entre Cosentaina i Muro. Competició, competició és igualment, el que passa que doncs, bueno, doncs, té doncs, la seva gràcia, no? Com, sí, per dir d'alguna manera, atractiu, doncs, perquè sigui el primer, doncs, escolta, doncs... Hi ha que dir que es van presentar, crec que són set bandes de música a este certamen. I a través d'un sorteig, un sorteig que es va fer de públic, de sí. Molt públic, legal i sense ninguna trampa ni sense res, van eixir els tres. I els tres són els que en concursaran. Sí, elles són les tres, més la banda Venia Res, que van quedar de reserva per si en algun cas alguna passarà de... algo cosa excepcional, doncs bueno, vostès tenim una de reserva per si cas. Però bueno, així estan les tres quins enteres. Quins requisits tenien? Bueno, participar únicament és, bàsicament eren dos, perquè foren bandes federades dins de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana i un màxim de 65 músics que són els que muntaran a l'escenari a competir. Ja està, saps això. Sí. Contem-nos, antes de posar-se així a parlar de les bandes i de l'història dels músics, com va néixer este certamen? Bueno, sí, això és, bueno, és ho han comentat les voltes, però bueno, és... Perquè és una, ho hem comentat diverses vegades més que perquè és un orgull, perquè és un orgull perquè a veure, un certamen d'aquest calibre doncs, bueno, doncs, no s'havia celebrat mai al COI, sí que ha hagut un altre parell de certaments a millor, no a menor escala, però sí que no a l'escala que volem donar-li a este, ¿vale? Però bueno, va ser dins de la junta directiva de l'associació de promoure el que és el tema cultural, van néixer el que són els Premis Sant Jordi i dins dels Premis Sant Jordi, doncs, dins de les seves variants, una va ser la música i va ser el llançar aquest tipus de certamen que doncs, bueno, doncs intentem, o per lo que estem veient ja a aquestes altures de fecha, doncs, serà un gran event que intentarem, o la idea és que això es faci tots els anys. Gran, gran és, perquè el premi és molt gran. Sí, és molt gran i en aquest cas volíem incentivar també les bandes que al ser la primera volta pues, que ja que vingueren pues, que s'endugueren un premi gran, que bueno, és, a part de l'incentiu ja de que siguin dels diners, que bueno, ja pues, com vos contaran després els motius extra, ¿vale? Jo inclús m'atreviria a dir que els diners són l'extra, no? Perquè bueno, el que comporta un certamen pues, són moltíssimes coses més. Està dins dels Premis Sant Jordi. L'Associació Sant Jordi va decidir crear aquests premis culturals i dins de, per a potenciar la cultura, i dins d'aquests premis està la música. Reconeixen la música que també ha coincidit que aquest any es complien 100 anys des de que es va crear l'himne. L'himne i el 200 de que la música, o sigui, la banda Vinafila van eixir al carrer, que per això doncs, també és un dels motius de celebrar el certamen. Molt bé. A veure, anem a posar-se. El dissabte n'hi haurà un desfile? Dissabte 23, a les 6 de la vesprà, ells mateixos desfilaran en l'ordre d'actuació des de la plaça Ramon y Cajal fins a la porta del Calderón. Allí en la porta del Calderón estarà el president de l'associació, que es imposarà un corbatí a la bandera commemoratiu i ja a les 7 és quan arrencarà el que és el certamen dins del teatre. Això és molt curiós perquè estem en Alcoi, estem ara mateix en uns dies en el que tot el món està disfraçant-se de modernista i serà, per lo menos, quanta menos, curiós. La banda de música baixant pel carrer Sant Lluís. Serà curiós i bueno... I xulo. Sí, perquè bueno, coincidís que és la setmana modernista que organitza l'Ajuntament.
Molt bé, perquè el centre estarà tallat i bueno, la gent, vull dir, esperem que la magnitud de gent siga important i m'alegre no només per moltes, sinó per ells, perquè veuran que el centre està en evolució, que és lo xulo. Músics, a veure, la festa sense música no és festa, però els músics també sense públic, clar, tampoc tenen molt... No és lo mismo. Entonces, molt bé, com aquí dic, molt bé que hagi fet coincidir. No? I una volta damunt de l'escenari, l'ordre d'actuació també ha sigut per sorteig, d'interpretació? Sí, l'ordre d'actuació serà per el que van extraure les boles. I tenen... Entonces, en aquest cas, faran el sistema d'un d'aquest també és molt senzill, vull dir, les tres faran tres peces, un pas sobre de presentació, que enguany és per ser el centenari, també l'aniversari de Gonzalo Barrachina, faran un pas doble d'ell, que ell mateix han triat. Després fa una obra obligada, que enguany serà Ibn Hafaisa, que és una marxa del 54, si no m'enganye, i que del mestre Enrique Castro, que està dedicada exclusivament a Joan Valls, con lo qual, pues, un altre motiu de celebració. Aprofiten celebració. Este, vale? I després ells mateixa ja faran lo que és una marxa cristiana, en este cas, de lliure interpretació. El que puntua realment és l'obligada de la lliure, que és el jurat el que pren nota sobre aquests dos. El passo doble és com que aquell diu de calfament. De calfament, no, per a posar-se. Després també n'hi ha una banda d'Alcoi convidada. Normalment és una banda convidada perquè normalment és certamen quan la banda del poble, com per dir-ho de la manera més col·loquial, és la que tanca el certamen. Clar, en el nostre tenim quatre bandes, amb la qual hem començat per la música nova perquè fem coincidir que també que és el 175 aniversari i ho poden incloure dins dels seus actes i mentre el jurat delibera, pues, la música nova farà... Qui forma part del jurat? El jurat, pues, bueno, pues, vam intentar buscar un jurat qualificat en aquest tipus de certàmens i de música festera, evidentment, perquè hi ha diversos tipus de certàmens, música sinfònica, en aquest cas de música festera. Seran el Rafa Mullor, el compositor i director, Eduard Terol i... no mig. Dani Ferrero. També se m'havia quedat el ontinyet Daniel Ferrero, que és, bueno, va dirigir el himne en su dia i bueno, pues, també... Daniel Ferrero, Rafael Muñoz i Eduardo Terol. Eso es. Molt bé. A veure, parlem ja amb el president de les bandes. Conteu-nos un poc, si esteu preparats, o per exemple, quina és la peça que heu triat? A veure, Soraya o Nelly. Soraya, que estàs al meu costat. Quina peça heu triat vosaltres? Bé, nosaltres hem triat la marxa cristiana Marfil, que és del mestre Josep Vicent Egea Insa, que és contestant. Ah, sí? Vale? Sí. Ah, no està mal, competir en una peça de altres, està bé. Però sabeu que Vicent Egea és un compositor de música sinfònica també, però anava a dir de música festera, que sona per tot arreu, ja sí, en les festes del Coll ha sonat moltíssim, i aquesta marxa, pues, és una marxa que té uns toques jazzístics, puesto que ell, sabeu que quan va estar a Nova York estudiant i tot això, pues, li agradava molt composar d'aquesta manera, val? I aquesta marxa té aquest tipus de toc molt específic, vale? Que no és una marxa cristiana a l'uso, diguem-ho així. És un poquet especial. És un poquet especial. És més complicat de preparar, d'interpretar? És diferent. És diferent. Complicat de preparar, sí, perquè este Vicent composa d'una forma, ja estic dient, d'una forma molt peculiar. Hi ha moments que és complicat, és difícil, però bueno, el conjunt és espectacular. Sí. Ja, claro. Nelly, vosaltres? Nosaltres pues, hem triat del compositor alcoià Rafa Mullor. D'ell, jo crec que no hi ha que dir-li res al poble alcoià perquè crec que el coneix massa. Hem triat el Càsar d'Elda, és una peça guerrera. Té moltíssimes dinàmiques i molt, molt complicat de portar a terme, siga ja per esforç i per els suïs pianos que té, és molt, molt complicada de portar. I hi ha que treballar-la molt, conforme han fet. Rafa igual Mullor, conforme... que forma part del jurat. Sí. Això és sí, positiu o és negatiu? Pregunta, no ho sé. Té les dues parts. Jo. No, jo crec que a l'hora d'interpretar nosaltres, pues és un xicotet hàndicap, però que mos dona el puntet eixe d'esforçar-se més. Va ser casualitat perquè quan la vam triar no sabíem exactament els membres del jurat, es van dir després de que es triaren les bandes. Entonces sí que va ser una sorpresa el que
nosaltres havíem triat Eixa i ells triaran el jurat. És que pot ser un poc més complicat, perquè si el mateix el compositor està i pot afinar més l'oïdo, pot dir... O també pot dir, pues agrada més perquè la seua, no? Té les dos peces. Jo crec que coneixent-lo posarà el llistó molt, molt alt, sí? Moltíssim. Pues és complicat. Sí, crec que sí. Però a vosaltres, quina peça heu triat? Nosaltres hem triat Catarsis, de Josep Vicent Egea Insa també. El fundador de la banda nostra, i bé, com ja Soraya, pues, és una manera de compondre prou complicada, però al mateix temps també molt, molt, molt agradable de tocar per al músic, per a disfrutar sobretot el músic, i per la qualitat que tenen i per la complexitat, cara a un certamen pues, són molt bones perquè té moltes coses per valorar el jurat, i és una marxa que coneixem la banda, l'han tocat ja fa temps, però bueno, així no i tot, estem trobant-li coses que... Havent-la tocat 10.000 voltes, ara estem trobant coses. Han triat peces complicades de posar en escena, però almenys si les posen en escena, pa lluir-se. És el que es deu, vull dir, és... Evidentment, aunque no vull dir, estem parlant d'una... purament una competició, con lo qual cada una vol donar el millor de si. Con lo qual, si vols arriesgar, vull dir, si vols guanyar, tens que arriesgar al màxim. Tens que agarrar algo complicat, però... És tota una cadena, si vols arribar al màxim, pues, la marxa té que ser més complicat, això conlleva més treball, conlleva més ensaios, vull dir... I tot això, per això el que el dia de que el dels diners millor pot ser inclús hasta secundari. Sí. Però sí que és de veres que quan una banda amateur, en aquest cas, decideix anar a un certamen, la faena i vull dir, les hores que el pots passar ensaiant i preparant el que és el certamen, pot ser descomunal. Quantes hores porteu aproximadament, o des de quan porteu preparant? No? Ares no es compta. No, perquè no eixirien. La veritat és que dediquem molt de temps, igual com ells i com a nosaltres. Estem treballant per cordes, estem treballant per parcials, després s'ajuntem la banda completa, i bueno, i és, conforme estava dient Franjo, traure de cada peça les coses més difícils, més importants, per a donar-li un final que siga bonic i que siga apoteòsic, que és el que es mereix en un certamen. No és ni més ni més que això. Sí, hores, no se'ls compten, però és que tampoc necessiten comptar-les, perquè el músic està ahí, per poder fer el que vulguem. Els músics disfruten, no? Sí. Es quedeu sense temps per a vosaltres perquè l'invertiu en algo que vos agrada, sí. Que és la música. Indudablement sí que ho fas algo perquè t'agrada. Com vosaltres, Soraya l'altre dia em va fer molta gràcia en entrevista de la ràdio, que sí que és un estil de vida, i és de veres. És, li llevem temps a moltes coses per fer aquestes coses, i clar, quan és un certamen en què li dediques moltíssimes temps, moltíssimes ganes, personalment cadascú, veus com es pilla el paper, com se l'emporta, com me'n vaig a veure si l'instrument em sona millor que mai. I totes aquestes coses reverteixen després en el que és el nivell de la banda i fas pujar-lo. Entonces, per el que diuen del premi monetari, pues, és un... A mi, a tots ens agrada, no? I després això entra en fas de la banda, que pots fer moltíssimes coses, però no és el més important. El més important per a nosaltres és fer aquesta música, fer-ho molt bé i pujar el nivell, com sempre, i fer família, perquè al cap i al fi les bandes són una família. Sí, és una família. És que tu estàs dient alguna cosa que no estic d'acord. Dius, perdem el temps. No perdem el temps. Jo no dic perdre el temps. No, ah. És la forma de parlar. Invertir, no? El temps. Invertim el temps en això. No, no invertim el temps. És el nostre temps, és la nostra vida. És part del temps de la nostra vida. Clar, que el temps que és diferent. I l'emplea el que hi ha. Efectivament. Aleshores, nosaltres, per nosaltres és fonamental estar fent el que fem. Som amateurs. Clar, és que això és una part important, vosaltres sou amateurs, claro. No és que digueu no sou professionals més que els altres, sinó que no us dediqueu a això, que ho té la seva família, que ho té la seva faena, i el temps que té lliure és el que dediqueu a, el que dediqueu a això. Efectivament. Sí. I això és molt de... A vegades és un poc complicat, el portar-ho. Portar-ho un poquet tot, però... A mi una cosa que em sembla molt curiosa, perquè per exemple el divendres passat vam estar en les festes d'Ibi, i veus moltes bandes de música, i jo dic, i esta gent no treballa, no està estudiant, no té col·legio, no té classes, clar que sí, però fa les mil piruetes, les mil coses per anar a tocar al
poble que toquen a tocar festes. Això no es veu, això de fora no es veu. No, no. El que està de dins pues, sap l'esforç que ha tingut que fer per a poder acudir a aquest acte, a poder acudir als assajos, poder acudir a un desfile, poder acudir, etcètera, etcètera. Però això estàvem comentant que no és, és un estil de vida, és una forma de viure. Nosaltres adaptem tota la nostra vida entorn a ser membres d'una entitat musical. A ser músics, no? A viure per la música. Efectivament. I això com ho porten els joves o els majors? Perquè a veure, n'hi ha una data ahí que són els que més treballen, perquè els estudiants doncs, poden anar sent d'una classe, més o menys, els més majors ja poden estar jubilats, però és que tenen ahí més obligacions els costarà més, no? Més obligacions de faena, de... És complicat, tant per als majors com per als joves, perquè els majors tenen la família o els xiquets, però els joves també tenen els amics, anar-se'n de marxa, o els novietes i els noviets, i la veritat és que fan un esforç molt gran. Que qualsevol no crec que valgui per aguantar aquest nivell d'exigència. Però val la pena, no? Perquè després quan munteu damunt de l'escenari i comenceu a... o quan aneu pel carrer tocant una entrada... Val molt la pena. Què sentiu vosaltres? Així sou tots músics, eh? És que en cada moment sent una cosa diferent, val? Però sí que és cert que la música el que fa és aflorar els sentiments de les persones, ¿vale? Aleshores, si tu estàs trist o perquè hi ha alguna circumstància el que siga, pues te la estimula i per tant la tristesa és més gran, no? I al mateix temps l'alegria el mateix, ¿vale? La música és tot un acúmul d'emocions i de sentiments. I què sents? Pues una satisfacció enorme. El baixar en festes del Coll per al carrer Sant Nicolau pa cavall, estareu d'acord amb mi que això és lo màxim. En festa, és veritat, val? I veure la gent que està gaudint de la teva interpretació i la gent que dus davant, ja bé siga una esquadra o bé siga un capital, que siga, i que veus que quan t'acaba està emocionat plorant dient-te quant que he disfrutat, pues ja està. Per nosaltres és suficient. Supercontents. Eh? El mateix passa pues, quan estàs fent un concert, val? I ara, pues, ni te dic, si anem a un certamen on volem que la gent sàpiga que estem fent i que nosaltres ahir damunt de l'escenari estem gaudint de lo que estem fent, pues això va, és el més. Sí, és moltíssima emoció, tot. És molt emotiu. Sí. No? I n'hi ha rivalitat, perquè ara bueno, estem parlant de dos bandes de Cocentaina i una de Muro que van a competir ahir per a veure quina de les tres ho fa millor. O no n'hi ha rivalitat. Perquè jo sé que en els músics n'hi ha molta amistat, perquè a vegades vols passar una banda en uns components torna a passar la d'un altre poble i dius, ui, però si este passava en la de l'altre, i este és de la banda de no sé què, vull dir que els músics a voltes van en les bandes. Suposa que hi ha molta amistat entre vosaltres i molta... Els músics són músics i s'ajunten tots. O sigui, arriba un moment que s'ajunten tots. Entonces, rivalitat, indudablement en un certamen, rivalitat en té que haver perquè vas a competir contra algú. Però a nivell de carrer i a nivell d'estar no és així, perquè si a nosaltres ens fan falta músics, doncs escriurem, es fem. I entre ells, quan acaben l'assaig, es veus com s'ajunten. És del nostre poble, és d'ells, en festes s'han ajuntat. Matrimonis. Així, matrimonis. Nosaltres mateixa tenim un matrimoni que és la xica és de... Cada un és de l'Ateneu, toca el clarinet i en el meu cas és el xic i toca el trombó. Ui, però no està mal, es van conèixer antes, cada un ja era d'una banda i després es van casar, no? Sí. Això està bé, respecte cada una. Per això el dic que no, a nivell de carrer rivalitat no. I este matrimoni també formarà part de... Ui, aquest dia pot ser que veig un poc de pit en casa, no? Bueno, no crec. Si no la de antes, la de pueblo, no? Nosaltres tenim el pare d'un músic de la Unió tocant amb nosaltres. Sí? Sí, eh? Ah, pues veu. El pare toca amb nosaltres i el fill toca amb ells. Ui, que no estem que família, eh? No, no. També jo penso que són part del passagullant. Antigament. Sí, i tampoc, eh? Així també puc dir, així no, que passava. Vull dir, i el que estan dient, jo conec, vosaltres coneixeu un matrimoni, jo en conec tres. Que són de diferent. Que són de diferent, vull dir,
Que antigament sí, vull dir, si amb altres parles de gent major sí que el diu, Mari, Iñaki ni pot parlar, vull dir, però per això dic que és un altre temps, ¿vale? No. Els temps també han canviat. Exacte. I és una altra forma no, de veure'l. Jo parlava de cara al certamen, vull dir, ahí un pique o algo. Pues mira, però no. Però quin hi haurà? Vam fer-ho que vosaltres. Pues mira, no, perquè no. Jo sé, bueno, nosaltres pensem això i mira que ho hem comentat moltes vegades, els tres estem fent tot el que podem i el que tenim és el nostre abast. Tant musicalment com personalment. Aleshores, quina és la competició? Que després, quan estiguem damunt l'escenari, en aquest moment, com en tots els partits i com en totes les coses, el partit es guanya o es perd en el camp. Ja, no? Sí. No, no, que estiguis allà, efectivament. Tens que fer-ho bé. I ja està. I en aquest moment poden passar moltes coses. Aleshores, estrès, anem a tope per a poder donar el millor de nosaltres i donar un espectacle que en realitat un certament és un espectacle, no és una altra cosa, cara a la gent i cara a nosaltres. I després quan acabarem, guanyi el que guanyi, hem guanyat estrès. Enteneu? Perquè hem guanyat en qualitat, hem guanyat en musicalitat, hem guanyat en amistat, que ja la teníem, però a més, els músics han fet família, hem fet banda, i tot això és el que guanyem, a part del que conforme estava dient Eli, la part econòmica, que efectivament sí, és important. Sí, perquè hi ha un premi de 5.000 euros, però els altres dos tenen 1.500 cada un, vull dir que una ajudeta sí que tenen tots, no? I a més, sempre passareu a la història perquè heu sigut els primers del primer certamen, clar que sí, no? Ha sigut molt complicat organitzar-ho tot això, coordinar-ho. Sí. Sí? Diu sí. Sí. Perquè tinc que dir que no? O no? Home, un poc. No. És complicat perquè a veure, n'hi ha que feu se compte que n'hi ha que manejar tres bandes. La quarta no la compte perquè és la que està en casa i pues, bueno, pues, és la que sí. Està així i a més la meva. N'hi ha que manejar a tres bandes perquè vinguin, organitzar-se, qüestió d'entrades, qüestió de protocols, qüestió de atrechos de lo que serà el Calderón, perquè no estigui molt pelat, perquè es quede xulo, perquè per ser la emoció, per dir, ser la... Tens que parlar en el teatre, tens que veure que no falta res, que ahir era trills, era el director, la presentació, busca presentació, vull dir... Estic agotant, eh? Són moltes coses que, vull dir, n'hi ha que es tenen que quadrar, perquè, evidentment, perquè isca tot bé, perquè isca, o intentar fer-ho el millor que mos... Que n'hi haurà novetats, doncs possiblement. Però bueno, per l'any que ve pues, sempre se pode millorar. No? Intentaré que si es novata és... no es vegin. No? Jo espero que no, vull dir, jo espero que no n'hi hagin. No, i a partir d'ahí, pues, si ja es passarà alguna cosa... Pues... De moment el Marco ja és inconfundible. Vaig a pel carrer Sant Nicolau, ahí toquen tots, suposadament gent vestida d'època modernista, que això té que ser molt atractiu, i després ja el Teatre Calderón, que és un gran teatre, que segurament ja estarà ple, no? Més o menys... Hasta la bandera. Veus? Imagina que... Però fa dies, eh? Sí. O sigui, que la gent que no tinga entrades ja, que no... No, l'any que ve se'n pujarem al poli. No, al poli no caigui. Com a la plaça de l'Ús de València, farem el certamen a lo grande. S'heu presentat ja algun certamen a Aixina, ja heu guanyat o...? Sí, diu Aixina. Sí. És que són tres bandes que no s'acabem de fer, precisament. Que acaba de parlar de la de València, jo crec que una de vosaltres va... Són molt antigues, sí, ells la van guanyar l'any passat. Sí, la nostra banda té una antiguitat de 200 i pico anys, en el 1801 ja hi havia banda en el poble, i a partir d'ahir, doncs, fins ara. En quant al certamen, l'any passat vam anar al certamen internacional de bandes de música a la ciutat de València, que era el 23 de juliol, i vam guanyar el primer premi, però bueno, és un altre tipus de música, música sinfònica, és un altre tipus de certamen i bueno, és diferent. ¿Vale? I bueno, estem preparant, pues, igual com tots, pues, altres concerts, altres certamens i, bueno, i anar caminant i que la banda es vegi viva. Nosaltres no fa tan poc tant, fa 4 anys ens vam presentar en el d'Altea, vam guanyar el primer premi, després dos anys més tard ens vam presentar en el de Cullera, i ja no era música festera, el d'Altea sí. Per això el dic que ells també han estat, o sigui que no són bandes que s'acaben de fer i que no han anat, entonces sí, són bandes que porten darrere moltes coses. Anar a un certamen, i això el meu director també ho diu, vull dir, anar a un certamen no és anar a... Vull dir, un certamen és veure com, després del certamen, la banda com ha quedat. O sigui, com ha quedat de nivell. O sigui, és impressionant, eh? O sigui, del cel a la terra. Però tot això és pel treball, vull dir, és... I la preparació el que fa que aquest nivell vagi agarrant-se
I per això és interessant i sempre recomana, no? Les bandes tenen que anar a certàmens, però no perquè n'hi hagi per anar, vull dir, és perquè el nivell que arribes a agarrar és tan gran que val la pena. Bueno, pues no, jo no vull dir res més, perquè el que vull és que la gent va, bueno, no sé si podran anar... Sí, com que s'acosten, en taquilla sempre n'hi ha. A veure si queda algun taquilla, perquè si no és que vagin l'any que ve. Però l'any que ve s'esperaran a aquestes tres bandes, a les dos de Cocentaina i a la de Muro. A veure qui guanya. Sort, que guanyi una de vosaltres. El millor sou els tres. Les tres bandes sou les millors, així que... Per això. Entre els tres, sí. Disfruteu-ho molt, passeu-ho molt bé i feu disfrutar a tota la gent que va escoltar-vos. Juan Lu, que vagi molt bé este primer certamen. Moltes gràcies. I l'any que ve repetirem. I tanto. Moltíssimes gràcies. Vostès no se'n vagin, que encara tenim que parlar de moltíssimes coses. De literatura, de la protectora d'animals i de la prevenció del càncer de colon.